que quan el tabú podria regressar a tot català és un ésser de cervell congini i neurones actuals i per arribar a oferir-li bona literatura que trobi fins i tot uns quants milers de lectors, no cal fer concessions sinó tan sols bona literatura, coses a dir, amb professionalitat, esforç, passió i sobretot generositat, és a dir, estar disposat a donar més que no pas a res. Parlem de Maria Teixidor, ha esdevingut la gran novel·la del 2004, ha tingut un acolliment excepcional i una rebuda crítica digna de les grans obres. És ben escrita i explica una història que sap combinar molt bé l'emoció i el document històric. La gent valora el que en diu les històries de veritat. I... també voldria citar el Pa Negre d'Emili Teixidor. També una mica dintre aquesta línia hi ha una cosa que em fa molt, molt simpàtica i que em dona moltes esperances de tot ordre al voltant d'aquest autor i d'aquesta novel·la, perquè és un autor que fa molts anys que està fent una mica el mateix, és a dir, que està aprofundint en la seva mina particular i que ara sembla que per primera vegada, sense haver renunciat a res i continuant fent el que sempre ha estat fent, doncs sembla que ha accedit a un reconeixement i a un, diguem-ne, un èxit veritablement popular. Un any interessant políticament perquè ha sigut el de facturació o d'elaboració d'un grup de poetes presumptament joves, els anomenats imparables. Tot això fa molt llibre, encara que tot plegat respongui, a parer meu, a un disseny de laboratori sense una autèntica realitat al darrere, contrastable. En poesia pel meu gust ha estat un any on han brillat més les traduccions i compilacions que no pas les novetats. D'altra banda, encara un ritme massa lent, s'han posat en circulació llibres oblidats, articles periodístics coberts de pols a les hemeroteques, clàssics actualitzats. Hem, per exemple, entre altres, pogut retrobar Rovira, Sol de Vila, Maria Mercè Marçal, Vall Mitjana, Vilacases... Jo crec que la literatura necessita alguna cosa més que la indústria per rujar. El millor exemple d'això el tenim a la poesia, que és l'única esfera on es mostra una vitalitat envejable. La poesia no subsisteix gràcies a la indústria, a la que només li interessa com a font de prestigi, sinó malgrat a ella. La poesia supera la prova perquè es recolza en circuits de creació independents a la indústria. Jo estic força d'acord amb el que diu Valentí Puig o Xavier Bordassala fa temps que ens venen aquesta cançó quan parlen de l'excel·lència. Som una cultura petita, no té sentit primar com es va fer durant els anys 90 la producció. Això només condueix al desastre, a la inflació, allò que en termes mediàtics se'n diu la cerimònia de la confusió. El moment de la literatura catalana és, en termes editorials, esplèndid, molt bo. Fa molts pocs anys, jo crec recordar, no he anat a biblioteques, per tant no ho puc demostrar, però jo tinc a la memòria recent un pessimisme quasi tragicòmic de molts companys de feina i molts escriptors. Crec que, com passa sempre, inclús en el futbol, les coses a vegades s'exageren en un sentit o l'altre. Crec que en els 18 últims mesos han sortit novel·les, per centrar-me en un gènere que conec mínimament, han sortit obres de primera categoria, mantenem per primera categoria, digníssimes en l'entorn literari d'Occident. El llibre de Sánchez Piñol també trenca una mica un mite del món editorial, que és que els llibres traduïts del català al castellà no es venien, cosa que, com tots els mites, es fa, però que es considerava dins del món editorial que era així o que era bastant així, i ja que el llibre de Sánchez Piñol també en castellà ha funcionat bé, s'ha reeditat, etcètera. Com deia, no és el primer llibre en aquest sentit que funciona bé, hi ha molt molts, però trenca un mite que els últims 20 anys dins del món editorial era un lloc comú. Penso que hem triat el pitjor dels models i durant dues dècades la indústria, en el seu creixement, la indústria del llibre en català, ha copiat els mètodes, els vicis, les disfuncions de l'edició del llibre en castellà. Crec que després de dues dècades de invertir una gran quantitat de diner públic en l'anomenat suport genèric, no hem sabut crear un ambient ecològic propici per la creació literària potent. Tots els llibres són un gran èxit en castellà, si són traduïts al català poden funcionar. Aquest és un factor que com a editor crec que el 2004 ha consolidat per sempre més. El desànim i la manca de trempera que de tant tants en marina no provenen de cap escassedat de talent literari en el nostre present, sinó de la desestructuració general de la nostra república de les lletres, fragmentada en regions,
amb un estat que no se la creu com a pròpia, amb un públic, sense un públic constant, consolidat, sense revistes de referència, ni tampoc un referent acadèmic o mediàtic suficient i sense un diàleg prou consolidat. Hi ha una segona tendència que crec que és important, que és que la narrativa catalana en 2004 entra en la globalització, en el món de la globalització, aquest món discutible, salvatge, però no interessant, amb la novel·la de l'Albert Sánchez Pinyol, La Pell Freda, l'Albert Sánchez Pinyol, Sun d'aquesta nova generació. Però en aquesta novel·la passa una cosa rara. Com sabeu, la literatura catalana no és d'avui, que s'ha traduït a altres llengües, des de Mercè Rodoreda, Mussó, Palol, Pusser, bueno, hi ha molts escriptors catalans traduïts, però jo crec que l'Albert Sánchez Pinyol és la primera vegada que passa que una novel·la es tradueix simultàniament en pocs mesos i via una gran agència literària a moltes llengües, simultàniament. D'un punt de vista, això és un fenomen nou. El castellà, això ha començat a passar també fa molt poc. Sobre Guadalajara, jo també crec que es tracta d'un aconteixement de primera categoria pel que és la repercussió de la literatura catalana, concretament a fora de Catalunya. També crec que és una fira bàsicament de consum pels mexicans, d'anar a conèixer una fira de llibreters, per entendre'ns, d'editors que es disfressen de llibreter, i des d'aquest punt de vista crec que ha estat meritori, ha estat ben organitzat. Jo crec que els meus col·legues mexicans han quedat molt impressionats de l'organització dels actes en què jo no he participat, i per tant ho puc dir amb absoluta franquesa. Però crec, sincerament, que no... Quan jo vaig tornar a Barcelona, la gent em preguntava pel carrer què havia passat a Guadalajara, perquè semblava que havien fet una cosa molt grossa, i tampoc n'hi ha per tant. Jo crec que el gros està per fer i serà el 2007 a Frankfurt. I amb una carta als Reis escrita d'aleshores, penso que l'any seria fantàstic si aconseguíssim començar a desritualitzar el calendari, a dispersar les novetats al llarg de tot l'any i potenciar, per exemple, la rentrée de tardor, que és important, per exemple, a França, el llibre de Nadal, i descarregar, per tant, el pes excessiu de la Diada de Sant Jordi, on no arribem a poder processar tot plegat. Tampoc estaria gens malament que es tendís a concentrar i diversificar l'oferta de premis, especialitzant-los, permetent el desert, fusionant premis redundants, potenciant els premis en sentit, autojove, primera novel·la, segona novel·la, novel·la breu, assaig, obra publicada. Penso que per mi la primera prioritat seria l'edició de clàssics, tant edicions populars com edicions crítiques, però sobretot edicions duraderes, constituir catàlegs de fons. L'any en què el Quixot conviurà amb nosaltres nit i dia, jo crec que és, que és molt benvinguda aquesta celebració, si serveix perquè més gent conegui aquesta obra. Jo crec que l'any del llibre i la lectura serà una gran oportunitat de debat, i espero que entre tots plegats no el deixem passar. Gràcies. Gràcies. 2005 serà també l'any del llibre i de la lectura. Tot està per fer i tot és possible, que diuen poetes, publicistes, dissenyadors de campanyes electorals i parelles incipients, que sigui també a fi de bé. Crec que l'any del llibre animarà la lectura i per tant la venda de llibres, ho crec sincerament. Crec que s'està treballant, almenys amb alguna editorial que jo conec, s'està treballant seguidament amb la que en diem a les editorials a la no ficció, que no és exactament assaig. En el món de la no ficció en català, no ficció culta, bé, es publica poc, o es publica, no es publica prou, amb prou èxit. Penso que caldria, això és important, que la lectura guanyés importància en l'ensenyament primari i secundari, de forma atractiva i al marge de les rituals fitxes de lectura. També penso que l'any seria millor si aconseguíssim potenciar les xarxes de distribució i de repercussió dels llibres depassant les fronteres regionals, que permetin que les editorials no barcelonines mostrin el seu potencial, i també les editorials independents o les petites editorials que comencen haurien de, també penso, començar a tenir un protagonisme més important fent propostes singulars. Dit això, convertiria, com en certa manera doncs, també s'ha fet aquí, la profecia una mica en desig. Jo penso que, com també s'ha apuntat, moltes vegades les llistes de vendes han suplantat el debat literari,
i crec que seria molt bo doncs una certa desdramatització d'alguns trets i d'alguns elements, i que tots plegats doncs fóssim capaços d'entrar en debats literaris de fons. La meva percepció del futur immediat és moderadament optimista. En el terreny fonamental de la creació, els pocs indicis que apunten són excel·lents.